grup d'assessories Tax Economistes i Advocats t'informa què cal fer quan l'empresa desplaça un treballador a prestar serveis fora de l'estat espanyol. En quin cas puc desplaçar un treballador fora de l'estat espanyol? Els motius poden ser múltiples, com per exemple realitzar tasques comercials, obrir nous mercats, realitzar el muntatge o reparació d'una màquina o d'unes instal·lacions, treballar de forma temporal o no en un establiment permanent que l'empresa té a l'exterior. Què cal fer quan desplaces un treballador? Quins tràmits cal tenir en compte? En primer lloc, cal comunicar a la Tresoreria General de la Seguretat Social i a la Mútua d'Accidents de Treball el desplaçament del treballador i assegurar-nos si hi ha conveni entre l'administració i el país de destí. Segons el país de destí i servei a realitzar, cal posar-se en contacte amb l'ambaixada del país de destí per assegurar-nos si cal fer algun tràmit específic. Cal tenir algun altre punt en compte? És important valorar la possibilitat de que el treballador desplaçat pugui aplicar en el seu IRPF l'exempció pels treballs realitzats a l'estranger o alternativament el règim d'accessos pels rendiments obtinguts durant el temps que estigui desplaçat, amb la conseqüent obligació de l'empresa de recalcular les retencions aplicades. També cal valorar la possibilitat que part dels rendiments obtinguts pel treballador desplaçat puguin estar exempts aplicant els límits d'exempció per locomoció, manutenció o estància. Els tràmits sempre són els mateixos o varien segons el país de destí del treballador? Cada país té unes normes específiques, per tant, abans de realitzar qualsevol comunicació, cal tenir clar el país de destí i els requisits que aquest exigeix per poder realitzar el corresponent desplaçament. Les corresponents comunicacions, quan cal fer-les? És molt important que es realitzin totes les comunicacions prèvies al desplaçament del treballador. Ara des de la web de Tax pots accedir a tots els Tax Informe amb les principals novetats que afecten a la teva empresa. Només t'has de registrar.